Ja. Oli, sóc la Noé, saps? Quina vergonya, ara no sé què dir. O sigui, sí que sé què vull dir, Que no puc entendre com hi ha gent que cregui amb els aliens. A mi el que m'agrada és parlar amb les plantes. Aura, expressa't. Ideu! Aura, vinga... Aura, per favor, no m'espantis d'aquesta manera. Aura! Oh, merda, fica... Aura! Aura! És que és impossible que els extraterrestres existeixin. Impossible. Mireu aquesta pedra. He trobat tot el que estava buscant. Sí, ets tu. Mira, és més, la lluna d'Escorpio, és que ho diu clarament, aquella data no és... Mira, és que estic flipant. Oi, per cert, em podeu donar la data de naixement? Ai, l'hora exacta, que us busco. Ja veureu. És fantàstic. És l'energia del sol. Mare. Ai, teniu una mica d'humus? És que ens flipa. Molt. Ah, que sí? Hi ha una mica d'humus, amb una mica de pastanaga no cal, tampoc, no?